La Federació Catalana de Catifaires ha pujat a Montserrat, al cor de Catalunya, a dedicar una catifa a la Mare de Déu amb motiu dels 425 anys de la dedicació de la Basílica a Santa Maria. Aquesta catifa es composava de 17 metres per 4 i és exactament el mateix disseny del punt de llibre que han editat a la Basílica per commemorar els 425 anys. El temps ha fet que hàgim hagut de reduir les mesures per poder-la posar a dins del pòrtic. Era inviable absolutament fer-la a la plaça de Santa Maria, per la qual cosa ens hem hagut d'adaptar a les circumstàncies i fer-la a dins. És un goig per tots els catifaires catalans. Hem pujat 80 catifaires d'arreu de Catalunya a la Muntanya Santa a oferir a la Mare de Déu aquesta catifa, i avui a la missa conventual hem ofertat a la Mare de Déu una catifa que té un disseny d'un monjo de Montserrat que era de Ripollet, i aleshores l'hem ofrenada amb una plataforma de fusta i l'hem deixada a l'altar major. Amb aquest esdeveniment i commemorant aquests 425 anys, els catifaires han estat al costat de la Mare de Déu i li han dedicat una catifa amb molt d'esforç per les complicacions climàtiques que hem passat.